Ens trobem a la Serra Major, Montsant, Priorat. Per allà els vorals de primeries del segle XII diuen que dos cavallers enviats per Alfons el Cast estaven cercant en aquest territori un espai per fer-hi una cartoixa. Els dos homes, cansats, amb un sol que queia que els deixava ben esclafats, van veure de cop i volta allà una mica lluny un pastor que s'aixecava de sota un pi on havia estat fent la migdiada. El pastor, quan es va aixecar, feia cara de felicitat. Els dos homes se li van atensar i li van preguntar com era aquella mirada tan brillant. L'home els va dir que era molt senzill, que sempre que feia la migdiada sota aquell pi, amb el ramat al voltant, ell somiava el mateix. Què somiava? Dues escales que unien el cel amb la terra recolzades en aquell arbre i de les quals hi pujaven i baixaven àngels. Aquells dos cavallers es van mirar i ho van tenir decidit en un instant. Allò era un missatge de Déu. Aquell era el territori on havien d'establir i construir una cartoixa. Quina? Aquí comença la nostra història d'avui. Al Montsant i a baix, a la vall, la cartoixa d'Escaladei. Acabem de passar de caminar de fer el pas de l'Escletxa, o grau de l'Escletxa. Aquest que hem fet és l'antic camí cartoixà. Arribaria fins baix de tot Escaladei. Ens hem de situar concretament a l'any 1425. Dos estudiants han sortit a peu de Lleida. Són joves. Un és alt i sapat, fort. L'altre és més aviat poca cosa. Tots dos tenen com a objectiu arribar a Escaladei. El que és més primet està exhaust. Però quan arriba a aquesta alçada i pot veure la cartoixa, el cor se li accelera. Té el desig d'entrar a formar part de la congregació. No sap pas si l'acceptaran. El nostre protagonista és aquest, doncs, en Joan Fort. A veure què li passarà. Acabem d'arribar a la cartoixa, nosaltres i els dos estudiants de Lleida. Han trucat a la porta i han demanat als pares cartoixans que els deixin ser part de la congregació. Els cartoixans, però, se'ls miren amb lupa gairebé i de seguida ho tenen tot decidit. El més alt i sapat, cap problema, pot entrar a l'interior. L'altre, però, aquell noi baixet, esmirriat, poca cosa, en Joan Fort, no. Aquell noi no podrà aguantar les normatives de l'ordre cartoixana, per tant, li diuen que res, que no pot entrar. En aquest instant intervé a favor d'en Joan Fort el pare Bertran, pare cartoixà, i convenç a tots els altres perquè li donin una oportunitat. Així doncs, aquesta és la línia de clausura que distingia entre estar fora o dins de la cartoixa. En aquell moment, en Joan Fort passa a estar dins. El pare Bertran serà per sempre més el seu mentor. Aquell noi ha aconseguit el seu desig. Ara bé, no sap massa on t'ha anat a parar. Tampoc no sap què passarà dins la cartoixa i encara molt menys coneix el territori que l'acull. El Priorat, com diu la poeta, podríem dir que és un eixam de muntanyes. Aquí ho podem veure bé. El Priorat és com una mena de circ de muntanyes, que dins al centre del circ també hi ha turons. Però són muntanyes que són molt diverses, és a dir, que el Priorat és bàsicament diversitat. El Priorat és un mosaic que ho és en tots els àmbits. Comença per la seva geologia, que és absolutament diversa i rica per un territori tan petit, continua per l'orografia, continua per la climatologia, continua per la vegetació, encara que no ho sembli, i continua per les relacions que han fet les persones amb aquest espai, amb aquest mosaic. Les persones també són un mosaic, el paisatge humà del Priorat també és un mosaic. Els 20 i escaig de pobles, perquè depèn de si parlem de municipis o si parlem de pobles, no parlem tots igual. Tenim moltes maneres de dir les coses. Hi ha 50.000 fronteres d'aquest trencaclosques que forma el Priorat, que és, en tot cas, solidari entre cada peça. No s'entén el Priorat sense aquest trencadís i tampoc no s'entendria el Priorat sense aquesta solidaritat entre el trencadís. Interior de cartoixa. A partir d'ara anomenarem en Joan Fort pare Joan Fort. Se'n va adonar que un cop allà dins les coses eren bastant més dures del que s'havia pogut arribar a imaginar. La norma cartoixana, els horaris, l'oració, el silenci, l'aïllament.
Matines, laudes, àngelus, nones, vespres, poques hores de son i una dieta molt estricta. Ous, peix, vi, pa, verdura. El pare Joan Fort se'n comença a adonar que potser tot allò el sobrepassa una mica i que els cartoixans que no el volien deixar entrar potser tenien raó. Tot allò era realment bastant dur de portar a terme. La norma cartoixana es basa en la vida contemplativa. El cartoixà renuncia completament a tot, al món terrenal, com nosaltres l'entenem, a un mateix, per entregar-se a Déu. I això comporta tot un seguit de condicions en el seu dia a dia. La solitud i el silenci és la base. Ell viurà gairebé tota la seva vida tancat a la cel·la, dedicat a la lectura, la meditació, l'oració i la contemplació. I algunes estones al treball manual, amb uns horaris molt marcats. Penseu que d'hores de son n'hi ha molt poques, a part estan partides en 2 trams de 3 hores cadascuna, perquè a mitjanit s'han de llevar a seguir les pregàries, i això comporta que depèn de quines persones no ho puguin aguantar. La rutina del pare cartoixà és molt estricta i basada també en el treball espiritual. Per això és molt important trobar l'equilibri entre la ment i el cos. Llavors, a la cel·la, durant unes estones cada dia, s'havien de dedicar a tenir cura del seu jardí o el seu hort o fer alguna mena de treball manual. D'aquesta manera es trobava aquest equilibri entre cos i ànima, d'alguna manera. Llavors, aquesta rutina es trencava, a part de les oracions que fan en comunitat diàriament a l'església, es trencava els diumenges, perquè era el dia que podien menjar junts al refetor, i tenien una estoneta d'esbarjo a l'acabar, per parlar una miqueta entre ells. I el que era molt important era la sortida dels dilluns. Pel mateix que us dic del manteniment del cos, era obligatori sortir a caminar un parell d'hores. I era curiós perquè, com que creuaven, sortien de la clausura, durant les 2 o 3 hores que durava la sortida, podien parlar entre ells, i quan tornaven a creuar la clausura, tornaven a quedar en silenci i començava una altra vegada aquesta rutina setmanal. Un cop va ser admès a la cartoixa i li van adjudicar una cel·la bastant gran. Hi havia un catre, un menjador, una llar de foc, hi havia la sala on feia totes les seves oracions i on escrivia i llegia. Tenia un petit pati ple de rosers i encara una mica més enllà, després d'unes escales, un altre jardí on hi havia més rosers. L'home, però, de seguida va veure que aquella vida era bastant dura i la seva devoció va passar a ser una mica malaltissa, de fet, bastant malaltissa. Pretenia veure la Verge per totes bandes i no només es posava nerviós per la seva bellesa, sinó també pel desig que aquella bellesa comportava. El pare Joan Fort, per poder mitigar tots aquests desitjos i el tremolor de la carn, sortia fora al jardí i, per recordar-se que era terrenal, agafava terra i se la menjava. No tenint-ne prou amb això, encara agafava ortigues i se les refregava per la cara. De seguida va veure que el dimoni s'havia posat dins el seu cos, que hauria de lluitar contra ell, i va ser en aquell instant en què flagells i silicis també van començar a tenir la seva part en tota aquella història. Constantment els utilitzava. Per acabar-ho d'adobar, el pare Bertran es va morir. I això sí que definitivament va malmetre de totes la salut del pare Joan Fort. Va caure tan malalt que des de la cartoixa van resoldre alimentar-lo a base de proteïnes. Però, esclar, recordeu la dieta cartoixana? De proteïna, poca cosa. Què feien? El van alimentar a base de caldos de tortugues. I és que la tortuga en aquella època no estava considerada ni carn ni peix. D'on treien les tortugues, però? D'una bassa que hi ha aquí darrere. I com omplien la bassa de tortugues? Doncs les anaven a buscar a Tortosa, i aquí dalt les criaven i les feien servir en situacions com la del pare Joan Fort. La meva pregunta, però, seria si no podien sortir de la cartoixa, però els cartoixans, com s'ho feien per negociar amb l'exterior?
Els donats, que es diuen així perquè es donen voluntàriament al monestir, és d'alguna manera l'intermediari entre aquesta clausura tan estricta i l'exterior. És a dir, tot el que passa dels murs cap enfora del propi monestir, de la mongia, se n'ocupen ells. Des de treballar la terra fins a anar a comprar el peix a Tarragona o les tortugues a Tortosa. Després, els germans, que porten una vida bastant semblant a la dels pares, però no viuen en les cel·les tancats i, a més, durant 6 hores i mitja al dia s'han d'ocupar dels treballs intens del monestir, des del que hi ha a la cuina, el que està a l'hort, el dispenser, i, finalment, els pares, que ells és l'ermità per excel·lència, a diferència de germans i donats, és el sacerdot i és el que viurà l'espiritualitat cartoixana fins a l'extrem. No sabem si va ser pel caldo de tortuga, però finalment el nostre pare Joan Fort es va sanar. Diuen que no només es va sanar, sinó que de cop i volta va començar a fer miracles a tort i a dret. Totes aquelles visions espaordidores que havia tingut anteriorment havien desaparegut. Les creus es vinclaven al seu pas. Diuen que, a més, un dia va plantar una vara ben seca en un dels jardins i va florir fins a convertir-se en una noguera. Per altra banda, quan tocava un ciri, els blens s'encenien sols, cosa que devia anar molt bé per les esglésies. I encara una última, se li van aparèixer les 11.000 verges, totes no sabem com, perquè ni fem miracles, ni som sants nosaltres, dins la seva cel·la. La fama del pare Joan Fort va començar a córrer per tot arreu i la cartoixa va començar a omplir-se de pelegrins. L'home, però, seguia sent fràgil de mena. I vulguis o no, les coses s'acaben. I un mal dia es va morir. O això va semblar a la resta dels cartoixans. Si més no, van agafar el cos, el van portar fins al claustre menor on és que es feien les vetlles i el van deixar acompanyat tota la nit per 2 monjos. A l'ànima atormentada, però, del pare Fort, encara no li havia arribat el moment. Es va aixecar, es va incorporar, es va dirigir cap als monjos i els va dir cridant: «Vull ser enterrat amb el pare Bertran! Vull ser enterrat amb el pare Bertran!» Els homes, terroritzats, es van aixecar i van marxar corrents. I aleshores sí, altra volta, el pare Joan Fort es va morir, i aquest cop, definitivament. Van agafar el cos del difunt i el van portar fins al cementiri, just a la zona del claustre major. Allà van aixecar tota la terra de sobre la tomba del pare Bertran i al fons hi van trobar el cos encara incorrupte de l'home. Van posar un gest tot de blat i a sobre van posar-hi encara el cos del pare Joan Fort. Després el prior, perquè la terra no malmetés el rostre del nostre estimat pare, li va tapar amb la caputxa. Ara sí, doncs, va arribar el moment de sebollir-lo i la tomba va quedar ben tapada. Diuen que al cap d'uns quants dies hi va néixer un roser de roses blanques i ufanoses. Bonic, no? Semblaria el final d'una preciosa història d'amor, però no, la nostra història encara no s'acaba aquí, perquè el pare Joan Fort es va seguir fent present a la cartoixa. Veniu. I com ho va fer? Doncs amb miracles. I succeïen miracles continuadament. Passava de tot i més. I, esclar, tot allò trencava la norma cartoixana del silenci, la meditació, la solitud, la contemplació, perquè munions de feligresos van començar a venir aquí, a picar a la porta, que volien entrar i compartir tots aquells miracles. El prior estava desesperat. Sabia que conreria estava ple de badocs, de gent que feia negoci, que cridaven, que venien miracles i estampetes. Havien de posar solució a tot aquell desori. I què van fer? Doncs el que saben fer, pregar. Van pregar, van orar i li van demanar des de la terra a dalt del cel amb el pare Joan Fort que, sisplau, que parés, que ja n'hi havia prou, que de miracles no els en feien falta pas més per seguir vivint tranquil·lament. I l'home els devia escoltar, perquè sabeu que de cop i volta es van acabar. Heus ací la nostra història. Si voleu saber-ne més, però, podeu venir aquí a Cartoixa. Portes obertes. Podreu veure i saber tot el que va succeir amb el pare Joan Fort i tots els altres que ho van evitar. Ara bé, si busqueu miracles a la vostra vida, nosaltres us assegurem, no us podem ajudar.